Benvingudes i benvinguts al 5è Slam de Científiques de l'IDIVELL. Aquesta tarda tindrem el plaer de gaudir de 8 monòlegs de 8 dones magnífiques que ens explicaran la seva vida en el món de la ciència. I és que avui és 11 de febrer, Dia Internacional de la Nena i de la Dona en la Ciència. I des de l'IDIVELL i la seva Comissió d'Igualtat, en aquest dia tan especial volem fer més visible que mai la feina que fan les nostres científiques. Però abans de començar, hem d'agrair la participació inigualable de la formació musical Otocelli, que acabem de veure ara mateix, de l'Escola de Música Centre d'Arts de l'Hospitalet, també a l'Ajuntament de l'Hospitalet i a l'Auditori Barrades, que ens acull aquesta nit. Com no, els nostres patrocinadors, Aire, Bionova, LabClinics, Starsted, Tebubio i Ecubetulo, i a la FECIT. Aquest és un slam molt especial, perquè és el 5è aniversari de l'slam i ho hem volgut celebrar fent una edició All Stars. Què vol dir All Stars? Vol dir que sentireu a les millors slameres d'aquests últims 4 anys, les que han sigut més votades en les 4 passades edicions. Carla, perdona. Qui parla? Perdona. Qui parla? Perdona que t'interrompi. Olga, què fas? És que, que em sap una mica de greu que fem aquesta edició de l'All Stars, tot estrelles, no? I jo també vaig ser una estrella un dia en una edició, si us en recordeu, la 3a edició, que va ser molt especial, molt lluïda, va ser el gran slam de l'IDIVELL, perquè va sortir tot rodó. Rodoníssim va sortir aquella nit. No sé si em sap greu no participar-hi, potser estaria bé que ho compartíssim, això de presentar, no? Doncs clar, puja, dona, puja. Sí? Sí, dona, vine aquí. Vinga, va. Senyores i senyors, amb tots vosaltres, la magnífica cap de gestió econòmica a l'IDIVELL, Olga Villurbí. Endavant la música. Sou aquí els bons amics que jo estimo. Sou aquí, ara us tinc. Ens repartim les targetes? Sí, dona, sí, aviam. Ai, mira, em trec la mascareta. Quina excusa, m'he buscat per treure-me-la. Algú més se la vol treure? Vinga. Mira, tu et toquen aquestes. No seran les difícils, no? No, són les fàcils. Ja ho veurem. I ara què toca? Ah, vale, ara us hem d'explicar una miqueta com anirà tot això. Hi haurà 8 presentacions, per tant, 8 dones estupendes preparades per pujar dalt de l'escenari. Cada una d'elles farà una presentació de 5 minuts. Quan en faci 4, sonarà una senyal acústica. Una campaneta o...? Una coseta, un so. Vale. Un so. Així sabem que hem d'anar acabant la presentació. Per sortir a fer la presentació, cada una de les slameres ho farà acompanyada d'una música que s'han triat elles mateixes. Per tant, estigueu molt atents perquè encara que en aquell moment no estiguin parlant, ja ens estan explicant alguna cosa. Al final us tocarà a vosaltres participar perquè haureu de votar quina és la presentació que us ha agradat més. I després ja anunciarem la guanyadora. I ja està, no em deixo res. La norma més important, Olga. Bé, ja us podeu imaginar que la condició necessària per les presentacions és que aquestes les facin les dones, perquè de parlaments d'homes ja n'hem aguantat prous al llarg de la història, no? Sí. Però abans de començar, deixeu-me dir-vos que l'Slam us proposa ser solidaris. Per això hem habilitat una taquilla inversa a la sortida, una guardiola de tota la vida, on podeu deixar els vostres donatius al sortir. És totalment voluntari. Els diners recaptats aniran per la recerca biomèdica que fem al IDIVELL. L'IDI què? L'IDIVELL. L'IDI qui? IDIVELL, Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge. L'IDI com? Al centre on fem recerca sobre càncer, neurociències, medicina regenerativa i medicina translacional. Ah, l'IDIVELL. No, l'IDIVELL. No sabeu la de coses que ens diuen, no és tan difícil. IDIVELL. A veure, potser sí que m'ha donat les fàcils, la Carla, perquè ara ens toca fer un joc, el joc de les 7 diferències. A veure qui de vosaltres em troba les 7 diferències d'aquestes 2 imatges. Algú? Ningú? No en trobeu perquè no n'hi ha. Són el cervell d'una dona i el d'un home. Són exactament iguals, sense diferències destacables. Que bé, està la gent aplaudidora.
Però això no és el que li van dir la seva mare, la Joan Freeman. La Joan va ser una nena molt curiosa, des de ben petita ben interessada en la ciència. Però quan va expressar el seu desig de dedicar-se a la ciència a la seva mare, aquesta li va dir: les dones no podem fer ciència perquè el nostre cervell no està preparat per fer-ho. Quina pena. Ella es va quedar molt trista, no es podia creure que no podria ser científica. Havia estat ajudant el seu germà al laboratori, en Richard Freeman, i sabia que allò era el que volia fer. Com podia ser tan injusta la biologia del seu cervell com per impedir-li? No va ser fins temps després quan en un dels llibres d'astronomia del seu germà hi va veure que un dels experiments estava signat per una tal Cecilia Payne-Gaposchkin. Eren una mica difícils. Una dona científica! Així que no era veritat allò de que el cervell de les dones no estava preparat per fer ciència. La Joan Freeman es va acabar convertint en una física molt destacada, coneguda pels seus estudis de les aurores polars i les tempestes magnètiques. Que important és tenir referents on emmirallar-nos per aconseguir allò que volem. I per referents en ciència, les nostres 3 primeres eslameres de la nit. Marissa Mena, investigadora del grup d'infeccions i càncer. Evelina Tortosa, investigadora principal del grup d'apoptosi i càncer. Mercè Martí, cap dels serveis científico-tècnics de l'IDIVELL. Un fort aplaudiment per elles i que comenci l'espectacle. La meva àvia explicava que quan jo era petita deia que de gran volia ser metge, però no dels metges que curaven els malalts, sinó dels que feien les medicines. I així, amb 18 anyets, vaig decidir que estudiaria químiques per fer els medicaments i vaig fer la carrera. Això, abans, treure un 3 a la selectivitat de químiques no em va desmoralitzar. Després de la carrera vaig fer un màster en química orgànica, de síntesi de fàrmacs, després un doctorat, després un postdoctorat. M'agradava molt el que feia, però va arribar un moment que m'agradava, però vaig sentir que la recerca bàsica de laboratori que jo feia de desenvolupament de potencials nous fàrmacs, de química, estava massa lluny de la gent, del pacient. Em seguia sentint científica, però volia veure més de prop com el que jo feia ajudava a millorar la salut de la població. Crisis total. Dic, vale, molt bé, ja sé el que no vull fer, però què faig ara? I crec que vaig sentir el que moltes vegades sentim les dones de no puc, no podré reorientar-me, no podré fer una altra cosa, porto 10 anys fent això, tinc 32 anys, però una dona em va ajudar perquè em va parlar d'un màster de salut internacional que organitzava la Comissió Europea i que s'estudiava a diferents universitats. I els meus budells em van dir, els meus ovaris em van dir, ai, això sí. I vaig seguir el meu instint, la meva intuïció, que crec que també és una cosa molt femenina, i vaig aplicar per aquell màster i em van donar la beca. I jo, ostres! Però unes setmanes abans de començar el màster em truquen de la secretaria i em diuen, mira, Marissa, que la Universitat de Berlín, que és la primera que jo havia de començar la primera part del màster, vol saber quant de temps has estat en països en desenvolupament. Perquè jo al meu currículum havia posat que havia estat el 2002 i el 2003 a Ghana fent de voluntària en programes de conscienciació de VIH. Però Berlín volia que els europeus becats haguessin viscut almenys un any en països en desenvolupament. I jo vaig dir, no, jo només he estat un estiu al 2002 i un estiu al 2003. I van dir, llavors Berlín no t'agafa. I jo vaig sentir el que també sentim moltes vegades les dones quan tenim èxit, el síndrome de la impostora. Vaig dir, clar, és que jo no m'ho mereixia. No mereixia jo. Clar, me'l van donar per error, es van equivocar. Jo vaig enganyar, no vaig dir que... Bueno, però una altra dona em va ajudar, va ser la secretària del màster, que va dir, Marissa, deixa'm veure si a Amsterdam, que també hi ha places encara, et deixarien fer la primera part del màster, i em van deixar. Vaig poder fer la primera part del màster, després encara vaig fer alguna assignatura a Berlín i vaig treure 2 excel·lents, toma ja. I després vaig arribar a la part final del màster, que era el projecte de final de màster, que jo el volia fer a Ghana. Per què a Ghana? Perquè tenia la meva parella allà. I el volia fer de prevenció de càncer de mama, però no tenia col·laboradors allà. I els meus profes em deien, però com faràs un projecte de final de màster a Ghana si no tens col·laboradors a Ghana? I jo, que en trobaré, deixeu-me que en trobi, que no podràs trobar, que no tens temps. I jo, que sí. I soc molt cabuda, que crec que això també ho tenim les dones. I al final vaig aconseguir una col·laboradora, una altra dona, una oncòloga de mama, que treballava a Ghana curant a les pacients, però veia que les pacients arribaven massa tard a l'hospital i que a part de curar-les necessitava
fer conscienciació sobre la prevenció i la detecció precoç i em va donar l'oportunitat de fer el meu projecte de màster avaluant el seu programa de conscienciació de càncer de mama a les comunitats rurals de Ghana. Vaig aprofitar aquell mes i mig allà fent el treball de camp per casar-me i vaig poder acabar el màster i aconseguir una primera feina com a epidemiòloga. I llavors vaig anar a presentar el meu projecte de final de màster al Congrés Europeu de Medicina Tropical i Salut Internacional. I a la sessió on jo parlava estava la Sílvia de San José i el Xavier Bosch, que en aquell moment lideraven el programa de recerca en epidemiologia del càncer de l'IDIVELL i de l'ICO. I jo vaig dir, jo vull treballar amb aquests dos. I quan vaig tornar del Congrés, els vaig escriure un mail, els vaig dir, soc la Marisa Mena, ens hem conegut al Congrés, m'agradaria molt treballar amb vosaltres i saber si hi ha alguna oportunitat. I em van dir que vingués a fer una entrevista. I vaig anar a fer l'entrevista i em van donar una oportunitat. I d'això ja fa 10 anys i porto 10 anys treballant al programa de recerca en epidemiologia del càncer com a epidemiòloga, el grup liderat ara per la doctora Laia Alemany, on fins i tot he aconseguit algun projecte com a investigadora principal. M'agrada molt el que faig, treballo amb un grup de dones fantàstic, algunes estan aquí avui amb mi, i a vegades sento que el que fem és recerca en femení. I una m'ha dit que vindria amb la seva filla perquè de gran vol ser científica. I jo li diria que si és el que vol ser, ho serà, perquè les dones podem aconseguir qualsevol cosa que ens proposem a la vida. Moltes gràcies. Bé, estic una mica nerviosa, és curiós, no? No sé per què. La veritat és que vull començar agraint a les persones que han organitzat aquest acte per haver tingut la delicadesa i l'encert de fer avui, que és el dia 11, el Dia Internacional de la Dona i de la Nena, que fan ciència o científiques i poder estar aquí. Vull agrair a IDIVELL, vull agrair a totes les persones que han organitzat i vull agrair a tots vostès per haver vingut aquí i escoltar-nos. Bé, dit això, es tracta avui que expliqui una miqueta com ha estat la meva vida professional. I això és com una mica dir, ostres, ara m'haig d'obrir aquí davant d'aquestes persones. Tranquils, perquè jo tinc una edat, no? I clar, dic, ostres, si començo a explicar, potser després resulta que... No, mireu, seré breu, però és concisa i us vull donar uns missatges, que al final de tot tornaré enrere i diré pam, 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 aquests són els seus missatges. I us faré preguntes, cuidado, al tanto. Bé, doncs... Jo vaig estudiar Medicina perquè volia ser metge. Quan vaig acabar la carrera, allò del MIR, que ara tothom n'ha sentit a parlar, però en aquella època només ens sentíem a parlar els que estudiàvem. Vaig fer l'especialitat de Neurologia, fantàstica, i quan vaig acabar dic, ostres, vaig tenir l'oportunitat de començar a fer recerca. Mira, vaig fer recerca amb ictus, precisament nosaltres estàvem buscant que no es morissin tantes cèl·lules, que la gent pogués recuperar-se, i avui precisament hi ha hagut una publicació en aquest sentit, no l'hem fet nosaltres, però vull dir un grup molt interessant. Després d'això me'n vaig anar a l'Hospital de Mataró a treballar de neuròleg, i ostres, jo era molt feliç, però vaig tenir una tentació de poder fer recerca, de poder fer una estada postdoctoral, perdoneu que això sembla que no, de poder fer una estada postdoctoral a la Universitat de Harvard, a Massachusetts, i poder-me centrar en el tema dels tumors cerebrals. Això representava que havia de deixar l'hospital, que havia de deixar la clínica. I aquí va haver, diguem, aquella cosa que haureu de fer molt al llarg de la vostra vida, que és pensar, decidir, posar una balança i triar. Quan tries, agafes coses i les deixes. Bé, això em va donar l'oportunitat d'estar un període fora i després, a la tornada, vaig poder posar en marxa aquest laboratori, juntament amb aquestes 3 magnífiques dones, la Fina i la Pepita,
la Universitat de Barcelona, on ens vam centrar en l'estudi de resistència a determinats tumors, resistència al tractament. És a dir, nosaltres què volíem fer? Els tumors estan formats per moltes cèl·lules diferents, no? És el que en diem, els tumors són heterogenis, i dintre d'aquestes cèl·lules diferents, algunes fan vasos, altres s'encarreguen de multiplicar i fer moltes cèl·lules dolentes, no? I tot això està regulat per unes cèl·lules que se'ls diu les cèl·lules mare tumorals. I aquestes cèl·lules mare tumorals són les que van dirigint. Tu fes vasos, tu vés cap aquí, tu vés cap allà, tu multiplica't més. El tumor creix. Però elles, clac, es van quedant allà amagades controlant. Ve el tractament, et donen el tractament, elles allà amagades, no veu, el tractament no les veu perquè estan allà, i quan s'ha acabat el tractament, pam, tornem-hi, tu fes cèl·lules, tu fes vasos, tu. Bueno, en fi, és a dir, aquestes cèl·lules són molt resistents al tractament. El que vàrem fer va ser, doncs, amb una col·laboració amb el Servei de Neurocirurgia, les persones que tenien aquests tumors cerebrals ens donaven unes mostres, les cultivàvem i aleshores intentàvem trobar molècules que en dèiem diana per poder fer un tractament més personalitzat. Aquí què us vull dir? Doncs que he tingut una vida professional, que us l'he explicat, no? Això són 25 anys de recerca. Tirem endavant una mica, amb una sèrie de publicacions, no? I mireu, esclar, jo també he tingut una vida familiar, no? Vull dir, també hem clonat, també, i ens han sortit aquests... El petit, o sigui, el petit és el que sembla, o sigui, el gran és el petit, vull dir, ja m'enteneu. I això també porta molta feina, porta molta feina, perquè les dones hem de tenir, jo me'n recordo, quan érem petits, tenia tantes mans que semblava, una cosa terrible. Va aparèixer la crisi i em va afectar molt. Nosaltres érem un grup petit, un grup de dones que teníem família. I ens vam quedar sense projecte. I després, a nivell personal, endavant, sisplau. Doncs, també em va tocar, a mi també em va tocar, també vaig haver de parar, saps allò que, pum, el tren, pam, t'ha tirat a fora i veus que allò va passant i tu estàs allà, et fan un tractament, tirem endavant. És a dir, aquest moment va ser un moment que em va fer pensar, em va fer reflexionar, em va donar moltes ganes de retornar a la societat tot allò que havien donat per mi en aquell moment en què jo estava en aquest procés. I, per tant, què és el que us vull transmetre? Que heu de tenir fe en vosaltres. Si vosaltres heu de ser científiques, heu de tirar endavant, heu de lluitar, us heu d'adaptar als canvis. Canvis és la vida. I, doncs ara jo estic mirant endavant i tinc com uns nous embrions de projectes de recerca, potser una miqueta més aplicats directament a la persona, hàbits de vida saludable, activitat física, en l'envelliment i el càncer, i també amb temes més de docència, amb docència internacional. Aquella cosa que us havia dit de resum, endavant, lluiteu, i com a dones, vosaltres sou el futur. Gràcies. M'han dit que ho posi més endavant, Magda, vaig demanar permís, Bona tarda a tots i totes, moltíssimes gràcies per estar aquí. M'han dit que expliqui la meva trajectòria professional en 5 minuts. Voy a por ello. Primera, sisplau. Quan era molt petita, potser no tan petita, però de molt d'hora, vaig al·lucinar de com d'una llavor tan sosa com un cigró, només de posar-la amb cotó humit, sortia una planta. Quina és aquesta màgia? Així que quan els pares em van preguntar què vols estudiar, no si volia estudiar, sinó què vols estudiar, vaig tenir-ho clar, biologia. Següent, sisplau. Allà vaig trobar la Mercè Dufort, que va ser com un cupido, que em va clavar una fletxa al cor i des d'aleshores sempre més vaig estar enamorada de la microscopia. L'últim any de la carrera, quan no tenia ni la més mínima idea de què faria l'any següent, ella ens va dir: la doctora Montse Ponsal, autònoma, ofereix una tesi doctoral?
Podeu posar la següent? I jo ja no vaig escoltar res més del que deia. Vaig dir, això ho vull fer jo. Veure la vida amb aquest detall i amb aquesta magnificació. Què s'ha de fer? Però llavors la Mercè va acabar la frase. No us presenteu els que tingueu un 3. Un 3 era una matrícula, era la màxima nota. Jo era friqui, però no tant. Ja no podré fer això? Quina ràbia. 2 dies dubtant. Al tercer la vaig trucar. Diapo, sisplau. Doctora Ponsà, jo no tinc un 3, però tinc unes ganes d'aprendre i de treballar agafada. A l'Autònoma no només vaig poder fer la tesi, diapo, sisplau, sinó que em van donar la primera feina de biòloga, com a microscopista al servei de microscopia. Ja no hauria de treballar més a les rebaixes del Corte Inglés. Allà vaig fer estudis amb l'Anna Ibeiga i amb l'Alfonso Rodríguez en mostra humana. I en això estava, següent diapo, que un dia el pare em va dir: Merche, jo no et veig equilibrada. Tant estudiar la vida, a veure si t'oblides de viure la vida. He trobat això, cursos d'iniciació al teatre a la Cassona. Per què no t'apuntes? A l'any, diapo, sisplau, tenia una parella. Als 3 anys ens vam quedar embarassats. Va ser tan maco, no només estudiar la vida, sinó crear vida dintre meu. Voi. Això és el directe, perdó. Que vam repetir, de clar. I amb... Ei, tireu enrere. Vale. Amb això estava vivint la vida, que em van dir: s'ha creat un nou centre de recerca que vol aprofitar la força de la pròpia vida per fer una nova medicina, la medicina regenerativa. Ara sí, jo vull estar aquí, jo vull estar en aquest projecte. Com ho faig? Però tinc 2 criatures, a l'Autònoma soc funcionària, el meu anglès no és bo, no m'agafaran. 2 dies dubtant. A la tercera em vaig presentar a les entrevistes, agafada. Amb les meves imatges vaig poder ajudar els investigadors a poder descriure com el zebrafish regenera el cor quan l'amputes o, atenció, com les cèl·lules adultes, les cèl·lules de la meva pell, les pots reprogramar perquè es pensin que tornen a ser cèl·lules embrionàries i et donin els teixits que s'estan perdent en les malalties degeneratives. Després, amb el temps, vaig passar a ser la responsable de les plataformes del CMRB i que s'han reconvertit en els serveis científico-tècnics de l'IDIVELL. Això també m'ho trec, els nens no surten, però l'embaràs sí. Què fem als serveis científico-tècnics? Ajudar els investigadors a fer la missió de l'IDIVELL, a millorar la qualitat de vida, ja no només vida, sinó vida amb qualitat dels nostres ciutadans gràcies a la recerca aplicada amb càncer, neurociències, medicina translacional i medicina regenerativa. I ho fem amb uns instruments que són una passada, uns Ferrari, perquè ens entenguem, però sobretot amb la professionalitat de totes les persones que abans o després han passat pels serveis científico-tècnics o les plataformes, els conductors dels Ferraris. Quina és la meva feina ara? Segueixo estudiant. Sempre seré una microscopista, però ara de tant en tant, quan hi ha obres, em poso el casco per assegurar que en els nous espais els requisits tècnics que necessiten els nostres Ferraris es compleixen. O de vegades em poso la gorra de comptable, o no sé de què, per quadrar números o demanar les ajudes per tenir els diners que costen aquests Ferraris, 420.000 l'últim. De vegades em truquen, a vegades a la nit, i em diuen: hi ha un foc, hem de pagar aquest foc. Nosaltres li diem solucionar els marrons. Així? I de vegades, poquetes, m'he de posar la perruca de jutge per assegurar que la legislació que ens regeix en matèria d'experimentació animal o bioseguretat l'estem complint. Amb tot això, el bagatge comença a estar ple. No tot han estat bons moments, ni molt menys, però estic contenta. I aquesta experiència em permet donar 3 consells importants a les noies més jovenetes de l'audiència. El primer, no et rendeixis, persegueix el que vols, encara que no tinguis un 3 o el teu anglès no sigui bo. Però sempre vigila el teu equilibri, l'interior, mental, emotiu, sensorial, i també l'equilibri entre el que tu necessites interiorment i el que t'està demanant l'exterior. Si en algun moment se't trenca aquest equilibri, recorda aquestes sigles, PPDE, que signifiquen prioritza, segur que ho has de fer tot, posposa i ho has de fer tot ara, delega, ho has de fer tot tu, i amb qui delegaràs? Amb les persones que sí o sí has hagut de formar un equip, la parella, els fills o els companys de feina. I si en algun moment això et falla, no oblidis mai que...
Any 1958, plena guerra espacial. La Unió Soviètica ja havia llançat 2 satèl·lits amb èxit a l'espai exterior, l'Sputnik 1 i l'Sputnik 2. Mentrestant, els Estats Units havien fracassat en tots els seus intents. A la foto veieu 3 homes, William Hyman, James Van Allen i Warner von Braun. Olga, jo també en tinc de difícils, I estan sostenint l'Explorer 1, el que seria el primer satèl·lit que els americans llançaven amb èxit a l'espai. Com veieu, un munt d'homes. Darrere les càmeres, Katherine Johnson. Katherine Johnson era una matemàtica afroamericana que es dedicava a fer els càlculs necessaris per garantir l'èxit de la missió. La seva funció era calcular i callar. Però a diferència dels seus companys i companyes, Katherine de seguida es va començar a fer preguntes. Per què es feien aquelles coses, quin era l'objectiu, com es pretenia arribar a aquell objectiu. Així que va demanar poder anar a les reunions d'enginyers on es prenien aquest tipus de decisions. Una dona a les reunions on es prenien decisions, això no podia ser, això no era normal. Però Katherine va preguntar, però està prohibit? No ho estava perquè no s'ho havien ni plantejat. Així que Katherine Johnson va començar a anar a les reunions i en poc temps va destacar tant per les seves capacitats matemàtiques com per les seves capacitats de lideratge. Es va convertir en un referent a la NASA. Va participar en missions tan importants com la que va portar l'home a la Lluna. I de fet, quan van arribar els primers ordinadors a la NASA, li van demanar a Katherine que comprovés que els càlculs que estaven fent els ordinadors eren correctes. 2 científiques que també han destacat en els seus camps són les nostres següents 2 eslameres. Elles són la Mireia Plas, cap del grup de recerca en regulació gènica de la identitat celular, i Carmen Ardanuy, investigadora principal del grup de recerca d'epidemiologia de les infeccions bacterianes. Un fort aplaudiment. Perfecte. Bueno, doncs això. Breu història d'una bioinformàtica que no volia ser bioinformàtica, havia de ser jo, no? Això havia de ser una mica la història de què hem fet nosaltres i com hem arribat fins aquí, i això és el que us intentaré explicar, a veure què us sembla. La meva carrera científica, queda així com molt formal. Va començar a Barcelona l'any 1997, així com històric. Per què el 97? Perquè el 97 era l'any que jo feia segon de BUP, que pels que sou més joves vindria a ser el que és quart d'ESO. I havies de triar què volies estudiar. Jo estava debatent-me entre coses molt semblants com estudiar dret per ser advocada o fer biologia. I el meu tutor em va dir, saps què? Tu fes lletres, que se't dona bé. I vaig dir, sí, perfecte, m'apunto a biologia. I aleshores així vaig acabar a la universitat a estudiar biologia a la Pompeu. I jo en aquell moment era molt innocent i feliç i jo pensava que ser biòloga era això, no? Era anar-te'n a viure a l'Àfrica, estudiar micos, o potser estar en un laboratori fent experiments així de coses que exploten i tal, no? I vaig començar la carrera. I què em vaig trobar? Que havia estudiat anatomia del cor, dels músculs. Rutes metabòliques. Són coses superemocionants, o sigui, us ho recomano tots, I després ja el millor. Havíem d'aprendre a classificar les fulles en funció de la forma i les ratlles que tenen. I jo vaig dir, això no és el meu, o sigui, deixem-ho, saps? De fet, em vaig passar 3 anys de la carrera de 5 dient, jo això l'any que ve ho deixo, jo ho deixo, perquè no hi havia manera. I al final no ho vaig deixar, no? Clarament. I vaig descobrir que hi havia coses que em molaven, no? Com per exemple la genètica molecular. Vaig dir, això està bé. I després la bioinformàtica, jo que també durant aquests 3 anys era odio els ordinadors. Però vaig pensar, això és interessant, és com tu fas un programa, treballa per tu i tu només li dones a l'enter, que és el que diuen els meus amics que em dedico a fer. I aleshores vaig dir, això és el meu. I vaig trobar algú que em va dir, va, vine i fes el doctorat amb mi. I així em vaig quedar fent el doctorat a la Pompeu, que per què canviar si total ja estàs estupendo, no? El mateix edifici, tot, ja coneixes tothom. I em vaig posar, i la veritat és que del doctorat el que puc dir és que va ser molt divertit. Vaig aprendre a fer programes per fer il·lustracions i fer coses així. Això és una imatge que sortia a la meva tesi doctoral, o sigui, és autèntica. Ho podeu veure. I després també el que vaig fer va ser viatjar molt.
No sé com, em vaig dedicar, vaig començar el meu jefe, que això dels congressos era molt important, i vaig anar a llocs com els Andes, Argentina o a la costa del Maig Roig a Israel. I això va estar molt bé, perquè de fet, no per aprendre ciència, sinó que també conèixer molta gent i te n'adones com diferent és fer ciència a diferents parts del món. I clar, se'm va acabar el doctorat, no? I havia de fer alguna cosa i vaig dir, bueno, doncs me'n vaig fora. Anem a explorar una mica. I vaig anar a parar a Copenhague, no ho sé. És un lloc molt maco. Estava aquí a la Universitat de Copenhague, que és un edifici així estupendo, així molt vidre, tot molt verd, perquè així els dies que no plou doncs ho agraeixes. I aquí em vaig adonar allò que diuen el cultural shock, no? Allò, el canvi cultural, te n'adones, no? Primer, parla una llengua que té 9 vocals i es pronuncien de 17 maneres diferents. O sigui que, com comprendreu, això era molt difícil. I l'altre és que això que ara està molt de moda aquí, que és la pillar el bicing, doncs allà té més o menys aquesta pinta. O sigui, hi ha tràfic. O sigui, fas cua per arribar a la feina. Però bueno, o sigui, va ser una experiència interessant, no? Que te n'adones de vegades com de difícil és canviar de país i fer altres coses o viure d'una manera diferent a la que estàs acostumat. I jo que me vaig marxar, convençuda que marxava per 2 anys, amb una maleta, saps? Jo vaig fer caixes, tot, ho vaig deixar a casa de ma mare i vaig dir, jo 2 anys i me'n vaig. Me'n vaig passar 4. I d'aquí vaig dir, i ara què fas? Tornes? Tornes a què? És com, si vols fer ciència, a què tornes? Vaig dir, bueno, doncs me'n vaig a un altre lloc. I me'n vaig anar a Berlín. Que la veritat, si no heu estat, si heu de triar, aneu a Berlín, que és més interessant. És molt més interessant i molt més divertit. I aquí estava treballant en aquest edifici, la fletxa aquesta assenyada, de fet, la que era la meva oficina, també. Lo del vidre jo crec que té a veure amb la quantitat de pluja que hi ha. La resta no tenien això als 4 minuts. I jo aquí, jo me'n recordo que vaig anar a fer una entrevista, que de fet va ser un desastre, perquè vaig perdre el vol per anar a l'entrevista, saps? O sigui, fatal. I em vaig sentar amb el meu jefe, que jo li anava a explicar el que volia fer al seu laboratori, i em va dir, saps què? Que nosaltres aquí fem seqüenciació de cèl·lules individuals, això que l'any passat us vaig explicar que fèiem al laboratori. I li vaig dir que m'enganyava, que això era impossible. Que de fet, això no podia funcionar. I la veritat és que sí que funciona, perquè és el que fem al laboratori ara. I bueno, doncs vaig aprendre a fer això i em va anar molt bé. I aleshores vaig dir, bueno, ja està, ja estic cansada de canviar de país. Em vull tornar a Barcelona. I dius, i com ho fas? I ara què fas? O sigui, aquí començo que em donin una feina. I vaig dir, bueno, doncs les demano totes. Tal qual. Vas demanar 2 beques de postdoc, la Ramon i Cajal, la Miguel Selvet, en Sarah Hunter, unes places de PI, i vaig dir, bueno, doncs jo me'n vaig a la que em doni feina primer. I tal qual. Em van donar un postdoc i vaig dir, vinga, que me'n vaig. I vaig tornar aquí, al mateix edifici on, de fet, vaig fer la tesi. I va ser un postdoc que va durar molt poc, perquè vaig estar 6 mesos i ja em van oferir una feina per venir-me aquí a l'Edivell. I aquí és on he acabat. I jo no tinc un gran missatge que donar-li a la gent, no? Jo, per acabar, la diapo que tenia posada és això és el que diu que és la carrera científica segons el Ministeri, no? I jo he intentat mirar-la comparada amb la meva, i la veritat és que no està mal, O sigui, ho he fet superbé. Però, si us fixeu, no és tot exactament igual, no? O sigui, hi ha coses que ells ho veuen així com molt ràpid i molt fàcil, i que de vegades trigues més i no fas un postdoc sinó que en fas 3 i canvies de país no sé quantes vegades, però bueno, o sigui, ara estem aquí al final i ja al futur ja veurem. Però tot es pot fer, no? Apa, doncs ja està. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bien, aquí les vengo yo a hablar de las Olimpiadas. Y dirán, ¿pero cómo? ¿Esto no iba de ciencia? ¿Y esta mujer tiene pinta de olímpica? Vamos, es que ni por el forro. ¿Y por qué he puesto Olimpiadas? Bueno, porque yo he hecho mi pequeña maratón. Aquí donde me ve, yo soy de un pueblo de los Monegros. ¿Alguien ha pasado alguna vez camino de Madrid por ese secarral donde no hay nada? Pues de allí soy yo, de este pueblo donde en la iglesia hay un montón de cigüeñas. Un pueblo de 500 habitantes, 499 ahora, porque yo estoy aquí, que tiene sus edificios, sus costumbres, tal. Y dije, bueno, pues yo quiero estudiar. Y esta chica parece que vale, pues tendrá que estudiar. ¿Y qué va a estudiar? Bueno, pues igual estudio farmacia. Y me dijo un profesor,
la carrera ideal para una mujer. Tú estás arriba cuidando a tu familia y a la vez atiendes la farmacia. Y dije, lo tienes claro. Y entonces pues me fui a Pamplona y hice farmacia y lo conseguí. Acabé la carrera y dije, va, pero es que a mí lo que me gusta es el laboratorio. ¿Y qué puedo hacer? Y claro, a mí me gustaría la investigación y tal. ¿Y si me presento al FIR? Todo el mundo conoce el MIR, que es lo que hacen los médicos. Pues me presenté al FIR y dije, ¿y dónde me voy? Donde hay una especialidad de laboratorio de bichos, porque a mí me gustan los bichos, los microorganismos, esos pequeñitos que nos causan pandemias. Y entonces me vine a Barcelona y dije, ¿por qué? Pues porque son las Olimpiadas, ¿dónde voy a ir? A la Barcelona Olímpica. Y por fin era residente y estaba contenta en el año 1992, el ambiente espectacular. Y entonces, pues bueno, desde entonces hasta ahora, pues esta ha sido mi vida. El Hospital de Bellvitge, unos años de rotación, mi postdoc, mi rotación externa fue en el hospital, en el Joan 23, el IDIBEL, el CIBER, que es una cosa como una entelequia de investigación a nivel nacional, y la Universidad de Barcelona, ¿no? Pero yo también fui becaria, ¿no? Becaria precaria. ¿Y cómo fue eso? Bueno, pues en principio yo hice mi residencia en el 92-95 y yo quería investigar y hasta conseguí un paper, algún paper, siendo residente, que está muy bien, ¿no? Y publiqué alguna cosa de citomegalovirus, un virus. Y dije, pero yo quiero hacer más, una medalla, ¿eh? Quiero hacer algo más. ¿Y si hago la tesis, no? Y entonces me planteé hacer la tesis y dije, venga, vamos a hacer la tesis. Pero la tesis me duró años y años y años. ¿Y por qué me duró tantos años? Pues porque hasta conseguí, fijaos, en el 98 el primer paper de la tesis. ¿Y por qué me duró tantos años? Porque tuve becas y paro. ¿Qué es lo que pasaba en aquellos años? La gran crisis. ¿Y qué es lo que pasaba si uno era becario y se quedaba en el paro? Ni subsidio ni nada. En aquel momento nació una cosa que era el movimiento de los becarios precarios, porque ahora mismo una beca predoctoral o un contrato para hacer la tesis tiene seguridad social. En aquel momento no tenía, y si se te acababa no tenías dinero. Y entonces, pues bueno, en el Joan 23 necesitaban un microbiólogo y como yo era microbióloga dije, pues voy a ver qué hacen por allí. Y me fui y estuve allí 5 años. Y mi tesis allí seguía, allí hacía lo que podía, hasta que en el 2001 nació mi primer hijo. Y dije, tate, en mi baja maternal, ¿qué voy a hacer? Acabar la tesis. Y es lo que hice, una baja maternal y un año y pico de reducción de jornada y doctora en farmacia en el año 2003. Y ese momento, ese esfuerzo me sirvió para que una mujer que estaba entonces en el Hospital de Bellvitge me llamara, me dijera, venga, vente con nosotros, vuelve aquí otra vez, la doctora Josefina Liñares. Y fue cuando empezó pues, mi carrera otra vez de vuelta en el Hospital de Bellvitge. ¿Y qué hice en esos años? Pues investigar, primero con contratos de investigación, ¿no? Ligada al IDIBEL o al CIBER, ¿no? Hasta conseguí un proyecto de investigación y luego, pues, al final, pues un contrato, ahora estoy contratada por el hospital, ¿no? Un contrato del hospital como microbióloga y durante ese tiempo pues uno va a proyectos de investigación, investigaciones y tal, hasta soy investigadora principal de un grupo CIBER, ¿no? ¿Y qué diferencia hay entre esto y esto? Pues que al principio firmas los papers de primero y luego vas de última. O sea, esa es la principal diferencia, ¿no? ¿Y qué ha pasado por el medio? Pues por el medio han pasado personas, que es lo más importante de todo esto. Personas que algunas pues, han sido mis mentores y otros pues, les he dirigido yo. Y estas personas han ido sacando sus tesis. Y lo que es mejor de esto es que algunas de estas tesis las han hecho mujeres que han sido mamás durante su doctorado y han podido cuidar de sus hijos sin estar en el paro, ¿no? O sea, manteniéndolos. ¿Y en qué investigamos? Pues nosotros investigamos en la resistencia a los antibióticos, porque desde que empecé yo en el 92 hasta ahora, esto es lo que ha pasado. Las bacterias se vuelven resistentes a los antibióticos. Pero también hacemos algo de COVID, porque claro, este año el COVID, y llevamos 2 años que el COVID nos lo copa todo, y miramos las variantes, y si tenemos la Omicron, o si tenemos la Delta, o la que tengamos. Pero en medio de todo esto, seguimos la estela de Fina Liñares, que fue la persona que hizo volverme a mí.
Y también miramos que, por ejemplo, la vacunación, que no solo existe para COVID, hay para otras cosas, la vacunación del neumococo disminuye la resistencia a los antibióticos. Y aquí está el podium, ustedes deciden si soy la primera, la segunda, la tercera, un accesito, ni siquiera tengo que estar aquí. Y muchas gracias a todos los que han estado trabajando estos años con nosotros y a ustedes por escucharme. Gracias. No havia posat el micro, mira que m'ho ha dit el Rafa, recorda-te'n. Sí. Vale. Avui celebrem el Dia de la Dona a la Ciència, sí, però també el Dia de la Nena en la Ciència. No ens n'oblidem. Per això volem dedicar un espai de l'Slam a les més joves, a les noies que han decidit emprendre uns estudis científics i, qui sap, si una carrera en el món de la ciència. Escolteu el testimoni de 4 estudiants de l'Institut Bellvitge, centre que fa tàndem educatiu amb l'Idivell. Elles són Maria Garcia, Cameron Boroniecki, Laia Torres i Paula Maria Barrios. I estigueu ben a temps a la sorpresa final, que la jove influencer Juliana Canet ens vol adreçar un missatge. Em dic Laia Torres Sánchez. Em dic Cameron Boroniecki Regadera, tinc 17 anys. Em dic Maria García Lara, tinc 17 anys. Em dic Paula Maria Barrios Romero, tinc 16 anys i faig primer de batxillerat científic. Estic estudiant primer de batxillerat científic. Faig segon de batxillerat científic. A l'Institut Bellvitge. A l'Institut Bellvitge. A l'Institut Bellvitge. La veritat és que sempre l'he tingut molt clar, sempre m'he decantat per les ciències, llavors mai he tingut que pensar molt bé entre decidir diverses opcions, sinó que sempre han sigut les ciències, llavors què vols fer de gran? Tinc diverses opcions, perquè m'agraden diverses carreres i m'agrada sobretot genètica i l'àmbit de la investigació. Per exemple, la meva mare és infermera i doncs això tota la seva vida ha estat dedicada a la resta i era una vocació que a mi m'agradava molt, ajudar sobretot a la resta que he tingut jo des que era petita, quan passava alguna situació de que alguna persona es feia mal o alguna cosa sempre m'agradava ajudar-la i aquesta cosa sempre l'he tingut jo dins i quan vaig començar primer de batxillerat vaig decantar-me i dir sí, m'agrada això. Bueno, les sortides que hem anat fent al llarg de l'ESO, alguna xerrada al Barrades també
de l'IDIVEI també he anat. Ara començaré a fer el meu treball de recerca, que el faré també amb l'IDIVEI. Sobre què el faràs? Sobre el càncer d'endometri. Si tiro cap a biologia, m'agradaria fer zoologia. Per al món dels animals, perquè m'encanten, però no tinc res clar. Has de demostrar més, encara que siguem iguals, hem de demostrar molt més i com guanyar-nos al nostre lloc, encara que tinguem les mateixes notes o treballem igual, penso que ells tenen molta part guanyada. I nosaltres, pel fet de ser noies, hem de lluitar més pel nostre lloc. Crec que cada vegada en el món de la ciència hi ha més dones, més importància de la dona dins d'aquest àmbit i crec que cada vegada serà més fàcil per ella i serà igualment reconeguda. Som capaces, 100%. Hola, soc la Joana Canet i em fa molta il·lusió poder participar en aquest acte que han organitzat des de IDIVELL pel Dia Internacional de la Nena i la Dona en el món de la ciència. Jo només us volia animar a que si realment us agrada i us apassiona tot aquest univers científic i us interessa saber d'on sortim els humans, com és que els humans som com som i totes aquestes mogudes, de veritat que no us freni res, sou igual de vàlides, sou les millors del món i us heu de fer científiques perquè és una feina fantàstica i necessària on calen moltes dones i on calen moltes nenes i on cal realment molta presència femenina. Per tant, us hi animo de valent i res, això, passeu un gran dia. Una abraçada molt gran. Hola. Joanet, sisplau, que està al revés. Ja, però són lletres. Bé, en fi. Sabeu què és això? Això és l'element de la taula periòdica número 119 i el seu nom ve per Lisa Meitner, una física austríaca que va descobrir la fissió nuclear. Lisa Meitner treballava amb el seu col·lega Otto Hahn a Berlín. Tots dos estudiaven com es desintegraven els isòtops radioactius. Això fins que van arribar els nazis i Lisa, al ser jueva, va haver d'emigrar a Suècia. En la distància, Lisa i Otto seguien treballant conjuntament, s'anaven enviant cartes. Un bon dia, Lisa va descobrir que quan l'àtom se separa, treu moltíssima energia. Acabava de descobrir la fissió nuclear. Va escriure ràpidament a Otto Hahn i junts van aprofundir més en aquest fenomen tan estrany. Fins l'any 1947, any en què Otto Hahn va rebre el Premi Nobel per ser el descobridor de la fissió nuclear. Creieu que li van donar també el Premi Nobel a Lisa Meitner? No. Creieu que Otto Hahn va mencionar en algun moment que Lisa Meitner l'havia ajudat o havien estat treballant 50-50? Tampoc. Lisa Meitner és una de les moltes dones invisibilitzades pels Nobel. Però us vull ensenyar una altra cosa. Joan, sisplau, l'altra? Sí, l'altra? Ara? Molt bé, del dret, estupendo. Us demano que busqueu aquest element a la taula periòdica. Aquest element amb un nom en honor a Otto Hahn. Sabeu què? Que no el busqueu, perquè no existeix. Perquè això és el karma científic. Acceptaràs un Nobel amagant la feina que ha fet la teva companya, però no sortiràs a la taula periòdica. Un honor molt més perdurable en el temps. Moltes gràcies, Joan. Ja està. Ja pots. La científica que sí que va rebre el Premi Nobel és la protagonista del cartell de l'Slam d'aquest any, Dorothy Hodgkins. Dorothy era una científica visionària que va descriure l'estructura tridimensional de molècules tan importants com la insulina, el colesterol, la penicil·lina o la vitamina B12. Dorothy Hodgkins, al igual que totes les científiques que us hem anat presentant al llarg d'aquesta tarda, Feynman, Johnson, Meitner, va trobar molts impediments a la seva carrera, però tot i així va aconseguir triomfar. Les que també han triomfat són les últimes 3 eslameres d'aquesta nit. Elles són Meritxell Rovira, cap del grup de recerca en regeneració del pàncreas, Susana Jiménez, cocap del grup de recerca de psiconeurobiologia dels trastorns alimentaris i conductes addictives, Isabel Fabregat, cap del grup de recerca de TGF-beta i càncer i cocoordinadora del programa Oncovell. Un fort aplaudiment.
Hola, soc la Meritxell Rovira. Com us han dit, soc cap de recerca de l'IDIVEI, però també de la Universitat de Barcelona. I m'agradaria començar la xerrada amb aquest lema de la UNESCO, que diu que el món necessita la ciència, però la ciència necessita també a les dones. Com ens han dit que us havíem d'explicar la nostra carrera científica, intentaré fer-ho el més divertit possible, però jo no brillo per ser divertida. També ho he de dir, També ho he de dir. Jo vaig fer biologia i després, mentre estudiava, jo treballava, saps? Aquestes coses passen, i a la meva època també. Jo treballava de secretària, boníssima, i també estudiava biologia. I quan vaig acabar, vaig fer pràctiques i vaig treballar amb pèsols. I treballava amb els pèsolets i jo els regava i tal, molt bonic. Però vaig dir, igual els pèsols no són el meu. I vaig veure un anunci per fer la tesi a l'IMIM. Però vaig arribar tard, perquè vaig veure l'anunci, se'm van anar els pardals del cap, perquè en aquella època jo era jove, i vaig arribar tard. Ja havien tancat ja hi havien triat algú, de fet. Però jo tot així, jo ahir tan valiente, vaig anar i vaig dir, no, és que jo ho vull fer. I van dir, doncs vale. I em va donar una plaça per fer el doctorat. I després d'estar en aquest lloc tan maco, al costat del mar, vaig decidir que m'anava a les Amèriques, a descobrir el mundo. Això quasi em causa un divorci, perquè me'n vaig anar a Johns Hopkins, que és el millor hospital dels Estats Units, però la ciutat, en aquell moment era la 6ª ciutat més perillosa dels Estats Units. I mi marido, que és italiano, va fer, escucha, no podies triar un altre lloc, no? Però bueno, vam anar. És un lloc on vaig aprendre infinitament, de mentors excepcionals. I vaig tenir la sort de poder tornar a Barcelona amb una beca europea important a treballar a l'IDIVAPS, al costat de l'Hospital Clínic. He de dir que aquesta fase científica va ser potser la més complicada, tant a nivell personal com científic, però tot i així vaig tenir molt bons resultats i em van donar una beca del Ministeri per començar la meva pròpia línia de recerca al Centre de Medicina Regenerativa a l'IDIVEI i després un contracte Ramon i Cajal del Ministeri per començar el meu grup a la Universitat de Barcelona i a l'IDIVEI. Aquest núvol de paraules me'ls van dir els meus amics, fa uns dies vaig dir, a veure, envieu-me per WhatsApp, paraules que us recordin quan jo parlo de ciència, quan parlo de feina. La més gran és passió, perquè esto de pringar 24/7 todos los días, és passió, apaga y vámonos. Sacrifici, dedicació, competitivitat, és una que és el que limita molt les dones en la ciència. Amics, molts amics, diversió, companys. Això també ens ho emportem cap a casa, els que fem recerca. I us he dit la carrera i us he dit que els científics som estudiants eterns. Si no us agrada estudiar i aprendre, no ho feu ciència, perquè el que fareu durant la vostra vida és aprendre i aprendre i aprendre i divertir-vos. Jo he après de mentors excepcionals. El Paco Real, l'Steve Leach i el Mike Parsons estan en aquesta foto. No he tingut la sort de tenir un mentor fixe que fos una dona, però jo em sento afortunada d'haver tingut aquests mentors com homes que m'han emputxat a fer i treure el millor de la meva persona, però sempre a divertir-me. De fet, aquesta foto, la primera foto la va fer l'Steve al laboratori a les 12 de la nit, que va arribar i em diu, però què fas aquí? I jo, doncs divertint-me, i va dir, bueno, estàs loca, no? I ficava aquestes fotos als seus seminaris. Diu, esta es la postdoc que hacía esto. Y també als Estats Units jo deia, però estos carritos de bebé, esto es muy grande, esto aquí los europeos cabemos, I em deien, a ver, prueba, i jo, vinga, me metia, no? O sigui, ens divertíem molt. Jo sempre m'he divertit, inclús el meu marit és el tercer d'aquella foto, no? També un altre científic una mica loco. I la vida de les científiques és molt semblant a la vida de qualsevol altra dona. Les dones científiques no som diferents a les altres, el problema és que no podem parar gaire, no tenim gaire temps per parar, perquè si no perdem el tren, ja us ho han dit, no? I les científiques tenim també projectes de vida. Aquest va ser el meu projecte més gran, el vaig incubar mentre tornava amb avió dels Estats Units, no? I aquí està la Nala, la meva filla gran, aquí vestida de científica. La Nala m'ha ensenyat moltes coses a nivell personal, m'ha fet millor persona, i a més m'ha acompanyat en moments complicats, perquè poc després d'aquesta última foto a mi em van dir que tenia un càncer de mama molt agressiu i la Nala em va acompanyar i la recerca
m'ha ajudat a contextualitzar les coses i a passar aquests moments el millor possible. I, com deia la meva mare, la paraula impossible no té cabuda, i llavors quan l'oncòleg em va dir és pràcticament impossible que tornis a tenir un fill, vaig treure l'impossible i li vaig dir treballem en el pràcticament. Doncs aquest és el meu fill, que té 3 anys, que va venir després d'un càncer i que també és el meu mestre de vida ara mateix. Aquestes experiències vitals, jo sempre dic, la vida et dona cartes, no les tries, te les dona. I tu has de saber jugar-les i has de compaginar una vida personal amb una vida laboral, has de trobar un company de vida, aquí al mig que està el meu marit, el Loris, que faci 50-50, que comparteixi amb tu. Aquí som dos, no? Doncs som dos i treballem els dos a casa i a la feina. I això no impedeix que tinguis beques internacionals, europees, nacionals, internacionals, que jo soy chica L'Oreal, Me dieron un premio por mi pelazo, no por mi recerca, En serio, És veritat, que hi ha un premi de L'Oreal, Para mujeres científicas, y da la casualidad que mi pelazo és lo más. I després, ajudes que em van permetre independitzar i formar el meu grup a la Universitat de Barcelona i a l'IDIVELL. I vull acabar només amb aquesta frase de filòsofa i escriptora Mary Wollstonecraft, que diu: nosaltres no volem que les científiques tinguin poder sobre els científics, sinó sobre elles mateixes. I si em permeteu, acabo una frase de la meva mare, que sempre em deia que havia de seguir els meus somnis, que ningú em digui que no puc fer quelcom, que el límit el posi jo, que la decisió sigui sempre meva, siguis noi o siguis noia. Sí? I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Molt bé, moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. I bé, doncs jo us parlaré de l'addicció al joc, que és el més diferent del que hem sentit fins ara, i parlaré del doble estigma en l'addicció al joc. Bé, vull començar pel testimoni d'una persona amb un problema molt greu de joc. Vaig ser conscient del meu problema de joc quan vaig decidir treure'm la vida. No podia més, el meu dia a dia consistia en jugar, perdre grans quantitats de diners, sentir-me culpable, dir-me que no tornaria a passar i l'endemà tornar a repetir el mateix. Bé, potser us heu imaginat un home, potser una dona. Els que heu imaginat una dona heu encertat. És una dona amb un problema de joc molt greu que ha estat amb nosaltres a la unitat. Bé, però després tornarem al tema de joc i ara em centraré en la trajectòria professional. Tot va començar al Col·legi Universitari de Girona, ara a l'UDG. De Girona vaig passar a l'Autònoma, vaig acabar la carrera allà i de l'Autònoma doncs ja a l'Hospital de Bellvitge i Idivell, que us puc dir que és casa meva també. Porto molts anys i ja ho sento com la meva segona casa. Amb 3 estades fora, una a Carolina del Nord, aquí una altra, 2 a l'Hospital Douglas, a la Universitat McGill a Montreal, i aquí he posat l'últim acte acadèmic que vam fer aquesta setmana, una doctoranda nostra que va defensar la seva tesi doctoral, amb molt d'orgull. Bé, i l'altre dia vaig anar a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, aquella biblioteca fantàstica que t'inspira a treballar amb aquella olor de fusta i de llibres antics. I després vaig passar per la sala on estan tots els retrats dels rectors de la Universitat de Barcelona. Bé, no vaig veure cap dona, però de ben segur que això aviat canviarà amb aquesta empenta de les dones científiques i de les nenes científiques. I torno al meu tema, que m'apassiona, el joc. I parlo de doble estigma perquè el fet de tenir un problema de joc i de ser dona és el pitjor del món. I en aquest cas us vull parlar de que les dones que arriben a la nostra consulta, en aquest cas 573 des de 2005, veieu que la majoria consulten per problemes de joc d'aposta, però fins gairebé un 22% tenen problemes de compra compulsiva. En el tema de joc, majoritàriament escurabutxaques, després bingo, per tant,
trien com a joc problemàtic jocs presencials, no estratègics, que no intervé l'habilitat, sinó purament l'atzar. Aquí veiem el perfil que presenten aquestes dones quan arriben amb un quadre d'alteració emocional molt important, símptomes depressius, d'ansietat, etc. I bé, pensem que el perfil d'una dona amb problemes de joc pot ser igual. Doncs no, podem identificar diferents subtipus de dones amb problemes de joc en funció justament d'aquesta psicopatologia, d'aquesta sintomatologia ansiosa, depressiva, i hem pogut identificar fins a 3 subtipus diferents de dones. Ja veieu que el subtipus 1, el clúster 1, que agrupa el 29,3%, doncs és el més sever, amb més comorbiditat, més associació amb altres problemes, amb altres trastorns mentals i perfils de personalitat també més complicats. Això vol dir que el tractament és tot un repte. Bé, i aquí doncs una curiositat i una iniciativa molt interessant, un llibre sobre dones i joc, escrit per dones i editat per dones. Aquí podeu veure les editores. Han participat dones investigadores de tots els continents i fins i tot hem après a dir gràcies en maori. I bé, treballem molt, ara us ho deia també la meva companya, moltes hores, la ciència i la investigació comporta molta dedicació, però també, com podeu veure, ens ho passem molt bé i aprofitem tots els bons moments que la vida ens ofereix. Moltes gràcies. Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Hace algún tiempo en ese lugar donde hoy los bosques se visten. Muchísimas gracias por estar aquí haciéndonos compañía. Yo cierro, entonces tengo que mandaros el mayor agradecimiento de todos, pero especialmente a las nenas, a esas niñas que habéis venido a vernos, a esas niñas que sois nuestro futuro, como científicas o como artistas o como abogadas o lo que sea, pero sois el futuro de las donas en este país. Bueno, primero de todo quiero explicarles un poquito por qué he elegido esta canción. Joan Manuel Serrat, mi cantautor favorito. Antonio Machado, uno de mis poetas favoritos. Y la canción refleja un poema que para mí es representativo de lo que es la carrera de una científica. O de un científico, vamos a ver, porque no hay mucha diferencia en eso. Vamos haciendo camino al andar. No está el camino hecho, lo vamos haciendo, vamos creando nuevas ideas a base de los resultados que vamos teniendo, vamos generando nuevos proyectos. Y eso es la vida de una científica o de un científico, generar a partir de lo que vamos creando y no volver la vista atrás, sino mirar siempre hacia adelante. Pero bueno, vamos a empezar desde el principio. Lo que yo les traigo es a las niñas que están aquí y a todos y todas, por supuesto, el mensaje de que la ciencia no nos tiene que hacer renunciar a nada en la vida. Empecemos desde el principio. Esta soy yo, tengo 14 años, tengo que decidir si hago ciencias o letras. Y una profesora en el cole me dice, pero nena, si te pasas la vida mirando al microscopio, si te tenemos que quitar para que le dejes el sitio a alguien. Y yo les digo, sí, pero es que a mí me encanta enguarrar papel con acuarela. Y es que es así, es que no había papel en mi casa que no acabara con un pintajo. Y eso que yo dibujaba fatal. Pero yo decía que era abstracto, que eso mola siempre mucho. ¿Por qué hice ciencias? Pues les voy a decir la verdad, porque se me daba de miedo las matemáticas y la química y yo para la geografía y la historia era un dolor, ese dolor de cabeza, de memoria que había que hacer. Así que dije, pues bueno, pues sí me gustan los microscopios, así que vamos a hacer ciencia. Y efectivamente decidí hacer biología en la Universidad Autónoma de Madrid y hice el doctorado también allí. Pero bueno, el doctorado también tiene su qué, porque a mí me gustaban mucho las plantas y entonces yo quería dedicarme a la biología de plantas. Y tuve una profesora maravillosa, que fue después mi directora de tesis doctoral, que me daba fisiología vegetal. Y yo dije, pues esta es la mía, porque esta señora seguro que hace algo de...
pero qué va, la pobre le tocaba fisiología vegetal porque nadie quería dar la fisiología vegetal, pero estaba trabajando en hígado y cuando yo decidí hacer la tesis con ella y me aceptó, pues me di cuenta de que tenía que trabajar en hepatocitos. Y dije, bueno, pues igual no está tan mal, ya cambiaré después. Y no he cambiado, sigo con ello. Bueno, después de hacer la tesis, pues esto es, nenas, lo que se espera de nosotras después de hacer una tesis doctoral. Movernos para formarnos, para avanzar en nuestros conocimientos. Primero hice un postdoctoral en Sevilla, en el que aproveché también para ser mamá. Todo el mundo me decía, ni se te ocurra, tú, bueno, los niños después, que la mujer si no, no puede hacer carrera científica con niños colgando. Y yo dije, miren, yo no voy a renunciar a ser mamá joven. A mí me apetece ser mamá con 20 y pico y no con 40. Lo siento mucho. Y ahí está. ¿Y qué ventaja tuvo esa nena? Pues que vino conmigo a todo. Es bilingüe inglés-español, inglés-castellano, ahora catalán. O sea que... Y bueno, después hice un postdoctoral, me moví a Londres. Aunque regresé a Madrid durante un tiempo, me volví a marchar a San Diego. En todo ese tiempo pues adquirí conocimientos para poder después generar mi grupo de investigación ya más propio. Primero en Madrid y después, desde hace ya 15 años, que no me lo puedo creer, en Barcelona. Y bueno, ¿creen que renuncié a pintar? No, seguí enguarrando papel por todos los sitios por donde pasaba, tanto si estaba en Londres, como si estaba en San Diego, como en Madrid, como en Barcelona, o en mis viajes. Y esta es mi acuarela favorita, es mi homenaje al día más bonito de Barcelona, el día de Sant Jordi. Pero es que hasta me atrevo a pintar la ciencia que hacemos. Miren, efectivamente trabajamos en hígado y trabajamos en tumores hepáticos. Y bueno, diseñamos un proyecto experimental para buscar cuáles son las dianas que podríamos tener para cargarnos esas células tumorales. Y bueno, hay a veces que hay elementos que pueden funcionar a veces como un angelito o a veces como un demonio. Y eso nos pasa, ¿eh? Hay factores, este en concreto en el que nosotros trabajamos, en estadios tempranos funciona como un angelito y protege, le dirige a la célula a dejar de crecer. Pero de repente, cuando la célula se escapa, porque sabe escaparse a sus efectos, él le dice, pues ahora te ayudo a migrar y a invadir y contribuye a la metástasis. Y cuando llega, esta es nuestra oncóloga, Mariona, esta es ella, la he pintado. Y cuando un paciente, el único masculino de la serie es el paciente. ¿Por qué? Porque el tumor hepático es mucho más frecuente en hombres que en mujeres. Si no, hubiera puesto una mujer. Y cuando llega la oncóloga, pues la oncóloga no sabe si ese factor está actuando de una manera o de otra. Y le estamos ayudando a intentar personalizar la medicina. ¿Cómo trabajamos? Pues trabajamos siempre porque recibimos ayudas, escribimos proyectos de investigación, son evaluados, recibimos ayudas. Aquí he citado pues, una ayuda gubernamental, el Ministerio de Ciencia, una ayuda privada, la Asociación Española contra el Cáncer. Pero sobre todo, lo más importante, trabajamos en equipo. Y eso es algo súper motivador. Estoy siempre rodeada de gente joven. Muchas mujeres, fijaros, contad las mujeres, contad nenas, contad cuántas niñas se convierten en futuras investigadoras, muchísimas. Y siempre tengo gente a mi alrededor que yo voy envejeciendo, mirarlo, y ellos siempre están a mi alrededor, bueno, muchísimo más jóvenes. Y además, colaboramos muchísimo, la ciencia siempre es colaborativa, siempre tenemos equipos con los que podemos mejorar nuestras investigaciones por lo que ellos nos aportan o nosotros les aportamos a ellos, pero además se convierten en nuestros amigos. Al final acabamos, nenas, teniendo amigos, amigas en todo el mundo, en España y también fuera de España, si esto se me mueve. Y si no pasan a la siguiente, por favor. Exacto, fuera de España, en una gran parte del mundo, y eso es también pues, algo muy maravilloso. Pero, en fin, no cabe la menor duda de que, aparte de todo esto, que espero que os haya motivado, nenas, para pensar que la ciencia puede ser vuestro futuro, la siguiente, por favor, detrás siempre tiene que haber una vida personal. Yo destaco a mis padres, nenas, haced caso a vuestros padres, ellos os pueden guiar, ellos os pueden asesorar. Y padres, por favor, nunca cortéis las ilusiones de vuestras hijas, nunca, eso es muy importante. Sea ciencia, sea arte, sea lo que sea, ¿no?
Y bueno, pues yo, desde luego, mis padres, mis hermanas, mis sobrinos, que están orgullosísimos de su tía. Siempre que sale algo, pues están súper orgullosos. Y bueno, los dos grandes amores de mi vida, mi pareja, Joan, que también es científico, que está aquí entre nosotros, y mi hija, Beatriz. Y nada más, solo cortar, me paséis la siguiente, por favor. Acabar diciendo que, bueno, que aparte de la ciencia y de la familia, pues también se pueden cultivar muchas otras cosas. Me encanta la fotografía, viajamos muchísimo y hago fotografías allá por donde voy. Soy de las que tiene esos álbumes, ¿os acordáis? Donde se pegaban las fotitos, ¿no? Que uno las llevaba ahí al Fotoprix y se pegaban. Pues yo todavía los tengo, que hay más álbumes en mi casa casi que libros, y eso que leemos. La lectura, mi pequeño homenaje a Almudena Grandes, a quien adoro. La música, y este va a ser el homenaje para los que nos han tocado aquí hoy, que son excelentes, y el futuro. Y sobre todo decir, nenas, da igual, sea ciencia, sea arte, sea música, perseguir vuestros sueños. Y finalmente, el yoga. Bueno, es importante hacer alguna actividad que nos ayude a relajarnos y a descansar. Y para mí, pues, el yoga y también a veces correr o caminar es el ejemplo. Y bueno, pues el final es ese. Nenas, para vosotras, haced lo que queráis. Tened vuestros sueños y cumplirlos. Y el camino no está preparado. El camino se hace al andar. Yo a lo mejor ahora sería pintora o daría clases de arte. Se hace al andar y al andar pues vas dirigiendo unos caminos pero sin dejar otros. Bueno, muchísimas gracias por la atención. Doncs res, que estem arribant al final i ha arribat el moment en què vosaltres feu alguna cosa i no estigueu aquí repenxingats sense fer res i escolliu a l'eslamera que més us ha agradat de la nit, perquè això no perdem de vista que és un concurs.
Llavors, us anem a explicar com podeu votar. És molt fàcil, no hi ha molta complicació. Primer de tot, traieu els vostres mòbils i si teniu cobertura perfecta i si no podeu entrar al wifi d'aquí, del Barrades, que teniu allà les dades per entrar-hi, la xarxa LH Wi-Fi. Un cop ja tingueu internet, entreu en el navegador del mòbil i poseu l'adreça menti.com. Un cop entreu a l'adreça menti.com us demanarà un codi, només hi ha una casella, és molt fàcil. I poseu el número que apareix aquest d'aquí, el 96323752. Entreu i us apareixeran totes les eslameres d'aquesta nit amb un número cadascuna i voteu a la que més us agradi. Important, cliqueu i doneu a enviar, perquè si no ens envieu no ho rebem, òbviament. Tot clar? Doncs a votar! A votar! Bueno, per fer més us deixem el codi a interessants... dalt, Per fer més interessants i emocionants aquests moments de reflexió, no m'està escoltant ningú, però bueno. Us he dit abans que de discursos d'homes ja n'havíem escoltat prous durant tota la història, però us demano una mica de paciència per escoltar-ne uns més. I donaré pas a la paraula del doctor Gabriel Capellà, director de l'IDIVELL, i el senyor David Quirós, tinent d'alcalde de l'Hospitalet de Llobregat. Sí, aquí al mig. Bona nit. Moltes gràcies per venir. I això de ser l'únic home, crec que pràcticament fins ara, està bé. Aleshores, m'havia preparat la Carla, que és... Moltes gràcies, Carla. M'havia preparat unes notes i, evidentment, he decidit no seguir-les. Només faltaria. I m'ha apuntat unes quantes paraules que han anat apareixent mentre anava seguint totes aquestes eslameres. La primera és gràcies, perquè jo crec que avui, a part de fer-ho bé, han compartit moltes coses. I això és una característica que també és important, que és la generositat. Pels que avui hem tingut el goig de poder estar aquí, la generositat de compartir experiències és difícil d'insistir en el seu agraïment. Algunes paraules claus que m'han quedat, i crec que s'ha vist en totes les aportacions, són la passió. Crec que ha quedat escrit alguna vegada, però crec que traspoava totes les aportacions que avui heu fet. I també crec que ha estat bastant interessant la combinació d'èxit i fracàs, que crec que el que l'uneix a les dues paraules és la persistència. Si alguna cosa caracteritza, jo diria que en general als científics i en particular a les dones científiques, és la persistència. La persistència, recordeu que sempre és una paraula positiva, que quan se diu més positiu és tenacitat i quan es diu en negatiu és tossudesa. No? Oi? Però crec que és una característica rellevant. Pels homes que transitoriament tenim alguna responsabilitat en una institució, avui en dia una de les responsabilitats més importants és compensar la pèrdua de talent femení que hem anat acumulant al llarg del temps a la ciència i a les nostres organitzacions. I amb una perspectiva de gènere no sempre és senzill per nosaltres, els homes. Però tenim un deute històric que és el que ens toca fer. I ens toca fer un parell de coses que són molt importants. L'una és canviar la cultura de les nostres organitzacions. Moltes de les dones que heu sortit aquí sou dones que us reivindiqueu des del talent i dels vostres assoliments.
I fins i tot em consta que en més d'una ocasió jo diria que fins i tot us trobeu incòmodes amb la perspectiva de gènere, no? Però crec que és necessària i crec que us honora a les que vau batallar des durant molt de temps aquesta nova etapa que teniu el gust de veure. I crec que la cultura de l'organització necessita d'una altra cosa que avui ha dit molt sutilment, potser la persona que ho ha dit més clarament ha estat la Susana, la perspectiva de gènere de la ciència. No tenim les mateixes patologies els homes i les dones. La Isabel ho ha dit a l'inrevés. Però és que és cert. Però també és cert que no hem aplicat la perspectiva de gènere amb la suficient contundència en la nostra recerca. I és un dels deures pendents que, juntament amb el canvi de l'organització i el promoure el talent femení en les posicions de lideratge, són uns dels nostres reptes. No tinc res més a dir, a part de donar-vos les gràcies a les que heu participat per la vostra generositat una altra vegada. Si em permeteu, em trauré un moment la mascareta perquè es fa una mica complicat. Jo, en principi, en primer lloc, disculpar l'alcaldessa, que no ens pot acompanyar. Estava previst que avui estigués ella aquí a l'escenari donant aquestes paraules, però per un tema d'agenda no ha pogut venir. En tot cas, doctor Capellà, doctora Figuerola, moltíssimes gràcies per ser-hi. I com ha dit la Isabel en la seva última intervenció, la ciència és col·laboració. I jo crec que, sobretot, ho demostreu amb tot el campus biomèdic que tenim a la zona de Bellvitge, amb aquesta col·laboració amb la ciutat. I aquest és un clar exemple. Avui és la 5a edició d'aquest slam de dones científiques i des que vaig venir el primer cop com a regidor, en les 5 edicions, el Barrades estava ple. I com a regidor de Cultura també us dic que moltes vegades, en moltes de les activitats que fem, costa omplir-lo. I des del primer moment, amb aquesta iniciativa, heu omplert l'Auditori Barrades, que són gairebé 200 butaques. Jo crec que això és important, sobretot, perquè els que som d'Hospitalet sabem el que representa Bellvitge, en alguns casos fins i tot males experiències, però gràcies a vosaltres i el que esteu fent allà, les dones que esteu fent la vostra recerca, d'alguna manera ens esteu mostrant el que passa allà dintre. No només el que vivim quan hem d'anar d'urgències o quan tenim algun familiar o hem patit alguna malaltia, sinó tot el que hi ha darrere. I és l'esforç, la dedicació i, com bé deia el doctor Capellà, la passió pel que esteu fent. Jo l'altre dia li vaig dir a la meva filla Candela, que està aquí davant, que té 15 anys i ha de decidir què fa l'any que ve i vol fer medicina, li vaig dir el divendres m'has d'acompanyar, si vols, a l'Slam de Dones Científiques. Crec que s'ho ha passat molt bé, però sobretot jo com a pare estic encantat perquè li heu enviat un missatge molt important, sobretot que cregui en ella, que no pateixi per les notes de tall, per lo difícil o les dificultats que es trobarà, però sobretot perquè ha de tirar endavant els seus somnis. I crec que avui he fet la feina de regidor, però com a pare crec que ha servit la seva presència, a més s'ho ha passat molt bé perquè m'ho ha dit. I de fet ara més estava votant per mi perquè jo no era capaç d'entrar dintre de la web. No us diré el que m'ha dit, però que sapigueu que m'ha agafat el mòbil. Jo només agrair de veritat l'aposta que ha fet la ciutat i el govern municipal per l'àmbit científic. Heu pogut veure les alumnes de l'Institut de Bellvitge, que segurament ens acompanyen per aquí amb aquest projecte tàndem. Tenim l'aposta per als petits talents científics a la ciutat i als centres d'educació primària de la ciutat. Tenim el programa Inspira STEAM, que el que vol sobretot és potenciar aquestes vocacions científico-tècniques entre les més petites. Jo crec que, a banda de tot el pla estratègic de comunicació científica que compartim amb vosaltres, amb Idivell, amb Mico, amb Bellvitge, amb l'Hospital de Bellvitge i en d'altres institucions, i jo crec que aquesta és l'aposta i la col·laboració que ens permet d'alguna manera donar aquesta visibilitat tan necessària, no només pel món científic, sinó també per les dones, com aquesta frase de la UNESCO que em sembla que ens ha posat la Meritxell. Jo crec que això és important, que ho compartim, que com a ciutat compartim i continuem treballant conjuntament. M'acompanyen la Imana Issa, que és la regidora adjunta d'Educació, i la Laura Garcia, que és la regidora d'Igualtat. I, de fet, aquesta és la col·laboració que fem també nosaltres, transversalment al govern, per encabir projectes transversals
que parlin de joves, de dones i homes, perquè al final, com ha dit algú, no sobra ningú i hem de treballar conjuntament. I jo realment, per acabar, perquè si no després la Olga dirà que ens estenem massa els homes, jo, per acabar, agrair-vos a les 10 dones que heu estat aquí a l'escenari la vostra participació i sobretot agrair el que esteu fent i que continueu amb aquesta passió ajudant-nos a millorar les nostres vides perquè al final amb la ciència evolucionem com a societat i guanyem en qualitat de vida. Moltíssimes gràcies i molta sort a les finalistes d'avui. Que vagi bé. Gràcies als dos. Sí, us demano que us quedeu a l'escenari i que ens acompanyeu per anunciar la guanyadora. Quins nervis, eh? Ara demanarem a les eslameres, sisplau, a les 8 eslameres d'aquesta nit que pugin a l'escenari per saber el veredicte del públic. Un aplaudiment, clar que sí. Mentre elles es van col·locant, veureu que el Joan els hi dona un petit obsequi que és gràcies als nostres patrocinadors, a Aire, Bionova, Lab Clinics, Starsteds, Ecobio i Tebubio i Ecovétulo. Que tinc la xuleta, a punt, Carla. I bueno, què? Preparats o no Sí, no? preparats? Bueno, primer de tot us demanarem que us tireu una mica cap enllà perquè apareixerà la pantalla i si us poseu al mig no sabrem la guanyadora. Des de control, com ho portem? Vale. Sí. Vale, tenim 141 vots. Hi ha algú que no ha M'apartaré jo, votat. perquè al final seré jo la que no deixarà veure. Estem preparats? Tots? Eslameres preparades? Nervis? Doncs la guanyadora del 5è Slam All Stars és... Com no funcioni? Mercè Martí! Mercè, Mercè! Una pipeta! Fins aquí la nostra col·laboració al Dia de la Dona i la Nena en la Ciència. Us recordem que fora tenim la guardioleta perquè pugueu col·laborar amb la recerca. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.